L'Escola de Comerç de Costa acaba d'impulsar un programa educatiu especial adreçat a persones aturades que vulguin potenciar les seves habilitats en el servei d'atenció al públic. Com ser el dependent perfecte? Bé, aquest programa que presentem avui és un programa pilot, és el primer cop que es fa un tipus de formació d'aquest nivell, i és un programa que vol donar resposta a dos sectors. Per una banda, a personal amb atur, que ara mateix està buscant feina, i per l'altra banda, una demanda que tenim per part del sector del comerç, que és personal especialitzat i sobretot especialitzat en atenció al públic en àrees de comerç i àrees de turisme. Sí, quan a l'Escola de Comerç de Costa ens vam plantejar aquest curs, teníem tres idees que eren importants. Tres idees importants. La primera és que les persones eren el primer. En segon lloc, que a les persones se l'ha de buscar la felicitat. I la tercera és que són moments d'oportunitats. Amb aquestes tres idees, el que vam pensar és que perquè la gent pugui trobar feina en situacions o millorar la que té, s'havia d'acompanyar. Ningú neix sapiguent vendre, ningú neix sapiguent atendre. Té unes habilitats personals que s'han de desenvolupar. Bueno, digamos que la costa es un poquito eso. No voy a decir que sean todos malos, evidentemente, pero tenemos ese problema añadido porque como la temporalidad de costa es escasa, lo que nos encontramos es que el comerciante válido, digamos que busca trabajo para todo el año. Bé, jo crec que hi ha dos singularitats que el fan força interessant. Per una banda, una vinculació molt directa amb el que és el sector empresarial, una formació que és real, que realment és el que als treballadors els hi farà falta a l'hora de treballar i a l'hora de buscar feina, i que suplirà una necessitat que tenen actualment els comerços d'atenció al turista. I per l'altra banda, que és una formació que vol fomentar l'actitud de l'alumne envers el treball i, sobretot, una actitud d'esforç i de servei cap al client. Facilitar les coses de persona a persona, de candidat a candidat, de treballador o treballadora, d'executiu o executiva en la seva feina. Per què? Perquè pugui escollir la feina que li va millor i en la que segurament triomfarà i serà feliç, que és el segon tema, perquè en definitiva l'important és que la gent treballi en alguna cosa que li agrada, perquè ho farà molt millor si fa allò que li agrada i ho farà amb passió i farà aquesta actitud que farà que es vengui més. En definitiva, és un círcul virtuós. I per una altra banda, quan s'equivoca, ensenyar-li on s'ha equivocat i que corregeixi aquestes errades i que torni una altra vegada a treballar. Bé, a diferència d'altres programes de formació i de formació continuada i formació per aturats, el nostre programa comptarà amb una sèrie de controls no només d'assistència, sinó també d'aprenentatge, i hi haurà un examen final. Realment la gent que surti amb la titulació serà perquè ha tingut un examen i ha aprovat l'examen.